Els Bufacanyes, el programa que parla de còmics a Mataró Ràdio. Yes. Ui, molt bon dia, Bufacanyes. Bon dia, Pedro Vicente del Roble. Bona tarda, no? Bona tarda, sí. Com estàs? Víctor Calderón, Benítez. Avui tenim un programa especial en directe al Còmic Barcelona. Sí, eh? Gràcies a tothom que s'està apropant, a tothom que està mirant exposicions. Us recomanem que ens mireu a nosaltres, que som molt macos. Sí, que s'apropin, que parlarem de còmics molt bons, sobretot d'un en concret, que de moment té dos parts, i farem més recomanacions durant el programa. Estem parlant del Friday i tenim en Marcos Martín i la Montse Vicente. Hola, què tal? Com esteu? Hola, bona tarda. Què tal? Com estem? Molt bé, moltes gràcies per cedir-nos el vostre temps. Heu estat també signant una estona abans, dedicant. Què tal, com veieu el Còmic Barcelona? Heu comprat alguna coseta o...? Aquí hem comprat... Ah, sí, el Monstruo del David Muñoz. Molt bé. Sí. Ara en farem, durant el programa avui, parlarem una mica d'aquest Friday que acaba de publicar Mai Més Llibres acaba de publicar la segona part, i també en parlarem d'altres recomanacions, aprofitant que és un programa una miqueta més llarg del que fem habitualment. Volíem començar a parlar també una mica de Panel Syndicate. Què és això? És una plataforma digital on esteu publicant els vostres còmics, sobretot aquests últims. Friday es va començar a publicar aquí, en digital, i després ha arribat en físic. Ens podeu explicar una mica d'on surt aquesta plataforma Panel Syndicate? I per què? I per què? A veure, el Panel Syndicate sorgeix ja fa ara molts anys. 11. Ja, 11 anys des de que va sortir i quasi 13 des de que vam començar a donar-hi voltes. I bàsicament és una proposta que se'm va acudir a mi de fer per distribuir els còmics a través d'una via diferent, alternativa a l'habitual, no? Perquè veia que el món del còmic, sobretot a l'americà, que era on jo estava molt ficat, seguia uns paràmetres de distribució que eren molt limitats i ofegaven molt els títols, no? I les sèries. I jo pensava que precisament avui en dia amb el món d'internet, doncs hi havia la possibilitat de trobar un canal diferent, no? Per oferir còmics als lectors d'una manera que fos més ràpida, més directa i sobretot més econòmica i més justa tant pels autors com pels actors. I llavors d'aquesta idea a poc a poc va anar sorgint el que es va convertir en la plataforma de Panel Syndicate, que és bàsicament és una pàgina web on nosaltres pengem els nostres còmics i el lector se'ls pot descarregar, se descarrega un PDF, diguem-ne, a l'ordinador directament, o sigui que és seu, no està penjat al núvol ni depèn de ningú, sinó que realment el tens tu guardat al teu disc dur i a canvi del que el lector consideri just pagar. Que va des de zero, o sigui que te pots descarregar gratis. Pensava que deies si hi havia gent que posava una xifra amb molt de zeros darrere. Sí, es pot dir de les dues maneres. Sí. No. Hi ha molt de... A veure, el percentatge de descàrregues gratuïta està al voltant del 60%. 65. O sigui, al voltant del 35% de la gent paga. I si ho seguiu fent és que encara que sigui el 60%, l'altre compensa d'alguna manera, no? Correcte, perquè la idea era que realment el posar un preu d'entrada és realment posar una barrera per molta gent, perquè hi ha molta oferta, tu no saps exactament el que estàs comprant, jo ho entenc, a internet és molt difícil, i jo com a consumidor de coses a internet m'agradaria que em donessin l'oportunitat de mirar-m'ho primer abans de decidir si aquell producte o aquell còmic o el que sigui realment mereix que li posi. I el que passa és que deixant que la gent pagui el que vulgui, passa això, que
amb la companyia de Brian K. Vaughan, que ara parlarem també una mica d'ell i els còmics que heu anat publicant amb ells. Ara parlarem també una mica més sobre còmic digital, com us ho plantegeu, això de publicar també en digital, i també això, si l'acollida que té, no? Abans volem ja començar a parlar d'aquest Friday. Marcos, tu estàs fent dibuix i la Montse li ha tocat color, tot i que també ets il·lustradora. Oi? He triat color. Triat, no? Vale. No t'ha tocat. Per... No m'ha tocat allò. No, a les cartes, no ens hem jugat a les cartes, a veure, aquí. I tenim també a Ed Brubaker, de guionista. El gran Ed Brubaker, sisplau, una reverència. És un dels millors guionistes de novel·la negra, podríem dir, o del noir, i de, potser d'espies també. I el que ha fet aquí, que ha fet com una història per juvenalla, com diria el Víctor, però que encara que siguis un senyor ja gran com jo i vell, et segueix enganxant. Expliqueu-nos una mica com va néixer aquesta idea, si va sorgir de la ment de Brubaker o li vau proposar a vosaltres, com va anar això? Com us vau conèixer? A veure, va sorgir de la ment del Brubaker, absolutament. El que passa és que es va iniciar amb un mail que jo li vaig enviar perquè jo tenia el seu mail i estava intentant començar un projecte nou, i llavors em va acudir i dic, doncs escriuré a l'Ed i li preguntaré si té alguna idea o té algun projecte que l'agradaria fer amb mi, i si és que sí o si és que no. I immediatament em va contestar que sí i em va enviar la proposta del Friday, que a mi personalment em va encantar de seguida, perquè és que era just el que estava buscant. Per no sé quina raó, però la meva ment estava anant cap a aquest espècie de món més fantàstic. Volia provar fer coses amb el dibuix que estaven més a prop d'una cosa una mica més barroca, més de línia, més amb un sentit més quasi il·lustratiu, i llavors això enganxava perfecte. I llavors realment em va sorprendre que estigués tan en línia amb el que jo volia fer. També el mail ve del fet de que tu, quan vas pensar en el projecte i pensar en un projecte que havia de ser per internet i digital, tu sempre tenies molt clar que havia de ser amb algú que fos molt conegut, és a dir, que si tu vols destacar, no?, en aquesta espècie de panorama tan infinit que és internet, necessites un tipus de projecte que tingui moltíssima qualitat. No només pel fet de que el traiem en digital, doncs ho fem de qualsevol manera, sinó que havia de ser... Al contrari, projectes que fossin superpotents i que et permetessin destacar de la resta. Per això el primer projecte, aquest primer s'acostes amb el Brian K. Vaughan, perquè a més ens unia amistat i era més fàcil. Uh-huh. I el segon és buscar algú, quan el Brian ja no pot, no, fer més coses, buscar algú que realment tingui qualitat i tingui tirada, no? Que et permeti treure una mica el cap, no? Perquè realment el còmic digital és molt difícil, perquè ja vosaltres mateixos ho dèieu, sí. Us costa molt de llegir, ens costa molt de llegir en digital, i llavors per compensar això necessites gent que tiri molt, no? Que realment cridi molt a un públic molt, molt ampli, això vol dir gent molt coneguda, perquè realment com a mínim feu ni que sigui una mica d'esforç per dir, bueno, anem a mirar a veure què és això, no? Llavors, ha de ser sempre... Jo, home, no sóc tan potent com per portar aquesta gent, llavors m'enganxo a guionistes que sí que tenen. Bueno, jo crec que sí que ets potent tu sol, també s'ha de dir, perquè com a il·lustrador també portes treballant a la indústria també nord-americana, sobretot has treballat amb editorials, les grans editorials de còmic com Marvel o la distingida competència, que ara també parlarem d'alguna altra. Però seguint amb aquest Friday, la història, com bé deia, és una mica sobre l'adolescència, no? Que també això pot ajudar a que els lectors més joves s'hi sentin identificats, però no només és aquesta història de misteri adolescent que ens han explicat moltes vegades, sinó que en aquest cas el guió també ens proposa que els personatges creixen alhora que també creix la història, no? I està situada en un racó del món una mica especial i visualment molt característic, que crec que també forma part de la història, que és com un personatge més, no? Aquest poble que ara mateix no recordo el nom, però ens ho podeu Kings dir. Hill.
quins... I també aquest, també parlant una mica de tema Grió, quan us arriba la proposta, aquesta localització ja està triada, està definida, com ajudeu vosaltres també a definir-la tant amb el dibuix com amb el color, que també en aquest còmic té una, és molt característic? A veure, la localització de la història ja ve donada pel propi guió. Sí. O sigui, ja quan parlem ja sabem què passarà en aquest poble imaginari de Nova Anglaterra, no? Perquè Nova Anglaterra és aquest lloc on passen la majoria d'històries de Lovecraft i sí, té aquesta mística, no, pròpia de les històries pulp de començament dels anys 20 i de, o sigui, hi ha tota una història darrere. Amb també boira i amb un far, també. La gent de seguida ho veu. Són com llocs comuns, no? Sí. És un lloc molt, sí, concret, però alhora, no? Exacte. És de tothom. Aquells boscos humits. Exacte. El far de Scooby-Doo, o sigui, sí, jo quan em va enviar la història del Friday li vaig dir, vale, és... Dic, és Scooby-Doo, però vist per Brubaker, dic, directament, perquè és el... Sí. I, o sigui, una mica negre, és un Scooby-Doo negre. I llavors el lloc, és veritat que era bàsic, era molt important, perquè efectivament és un personatge més en el sentit de que una part molt important de la història es basa en el fet de que el lector tingui la sensació d'estar ficat allà, no? Perquè d'estar vivint la història amb l'atmosfera, amb el temps, amb el clima, no? Mm-hmm. Llavors era molt vital que això es pogués traslladar, no? al còmic. Amb això jo, doncs, vaig intentar fer el millor que vaig poder amb el sentit del dibuix i de la narració, i afortunadament la Montse em va acompanyar amb el color, que crec que és bastant espectacular per això. I explica una mica, no, com... Sí, no, estava molt d'acord amb el que tu has comentat, de que a vegades el paisatge és un personatge més, no? I això ho hem comentat. I també a nivell de color, jo també intento que sigui una miqueta així, no? Que sobretot en el cas del bosc, és un bosc que té com vida pròpia, no? I a vegades adquireix colors en funció una miqueta del que hi està passant, no? A vegades està, no, en tons més lilosos, de cop i volta són verds, de cop i volta... Mm. No? És com una cosa... Que realment és una eina narrativa que a nosaltres ens ha anat molt bé. Un és el bosc, l'altre sempre explico, no? Són les ulleres de la Friday, que també em va molt bé, sí, que són una espècie de mirall, no? Que actuen d'ulleres, però són més aviat com un mirall, un reflexe del que està passant. No? I són petits elements que per nosaltres era important que transmetessin, perquè té un element emocional molt i psicològic molt important. O sigui, malgrat, no, el que dèieu, que és gènere negre, és fantasia, hi ha una capa adulta i melanconiosa, uh-huh, que era molt important, doncs, que tu, sense, quasi sense notar-ho, l'anessis sentint, no? Que t'anés com, no?, que fos porosa. Sí. No? És curiós també el tema del color com tant del dibuix. Com deia en Víctor, que els personatges van creixent durant passa la història, però també el color va creixent amb els personatges, no? Veus com passa de quan estan a la ciutat, quan estan en una habitació tancats, quan estan al bosc... O les emocions, també. A la casa del bosc, com tot va girant en conforme i va caminant juntament amb l'història. Sí, s'ha de dir també, que no ho hem comentat, la història està situada també en una... bueno, el Nadal, és, per Nadal també és un poble on nevat, que això també ajuda també a aquest rotllo de poble perdut i nevat que i tancat. I tancat, no? I és molt setantero en general. També el to del color recorda molt a aquests 70s, no? No sé si heu fet servir referències de color tant en el color, sí, sí, com amb l'estètica, no? M'agrada molt que ho hagis vist, i que això és una idea del Marc, que va dir, sí, que ja que estava situada en els anys 70 era molt important que, no, a nivell de colors també això es veiés també reflectit, no? I aleshores ella em va proposar de fer una paleta de color molt limitada, que és una miqueta com es colorejava als anys 70, i que és bàsicament que els percentatges dels colors són de 25, 50, 75 i 100. Això què vol dir? Ostres. Que tens molt pocs marges de matisos grisosos, per exemple, no? I això t'obliga a resoldre moltes vegades
coses, no són reptes, però que al final jo crec que funcionen molt, però molt bé, acompanyen molt bé la història. Llavors m'agrada que ho hagis vist, perquè és ben bé la imatge, que jo estava molt espantada al principi, no? Aquest era un dels temes i l'altre que ella em va dir de pintar en directe, o sigui, directament, sense quasi separar, que fos com una cosa molt orgànica, i que a mi em va semblar que un treball tan preciosista com el seu... Estava, no? Molt enfadada. Estava molt enfadada, és veritat, és veritat. Ho expliquem perquè és veritat, eh? Sí, jo estava indignada. Jo dic, no, però això requereix un color pla, ja quasi tipus Seth, bueno, Daniel Clau, sí, és una cosa molt, no? Que el que puguis tu veure molt la línia, no? Tot aquest treball. Ella em deia, no, al contrari, ha de ser molt atmosfèric, taca en gran... Yeah. Bueno, també depèn molt del moment. Per exemple, és que just estava veient la pàgina de l'habitació de la Friday. Sí, aquí és més, tot més acotat. Sí, ha de ser més net, no? Però hi ha moments que sobretot quan començava, no?, la història, que era el bosc, sí, no? El bosc demanava una aproximació més, una mica més salvatge, més pictòrica, no? Per això jo li deia, no pintis cada arbre de color, sinó que... Yeah. Ves a tacar, no? Taca amb llums i amb... Llavors això va ser el moment així de... Era un encert, ell en sap molt i és veritat que jo vaig haver de fer un salt una mica de confiança, vas dir, no s'equivoca, ell normalment anem a fer-li cas. Bueno, enhorabona, perquè és molt guai i també, bueno, sí que potser una mica més bruta que tenies en ment, però crec que també és això, depèn de quina escena, aquesta brutícia ajuda també a fotre't una mica endins. I quan feu les primeres planes i li entregueu a Santo Padre Brubaker, ell com s'ho pren? Diu, ostres, això era el que estava buscant, perquè clar, un tio que gairebé sempre treballa amb la mateixa persona, que era el Sean Phillips, i el fill del Sean Phillips ara, abans amb la Elizabeth, no sé quantos, no me'n recordo el cognom. La Brad Weiser, sí. Sí, exacte. Que li feia el color ara amb el fill del Phillips, com ell reacciona? Perquè clar, és un tio que està molt acostumat a que l'altre l'entengui a la perfecció. A veure, afortunadament, tant amb el dibuix com amb el color, la reacció va ser molt espectacular de content. O sigui, estava primer amb el dibuix i quan va veure el color de la Montse va flipar amb tota la primera escena. Sí que hi havia moments que amb el color hi ha detalls concrets de coses que sempre jo crec que a ell li agafen una mica... perquè la Montse té aquesta intuïció per col·locar colors que a mi tampoc no em venen al cap, no se m'acudirien mai de posar, yeah. I a ella sí. I llavors quan el veus dius, ostres, que guai, no?, aquest color, no hagués pensat mai de que posaria un verd aquí, però sí, efectivament funciona. I al Brubaker de vegades li passa que és en plan, hòstia, aquest verd vols dir que tal? Yeah. I no, però molt poc. Ho deixa passar molt, o no? Molt poques coses, no? I normalment quan té alguna nota de cosetes, normalment té raó, sí. I jo no poso cap vegada, sí, és una cosa que puc defensar, la defenso, però vamos, res, ella està sempre supercontent. No. Que bé. Vosaltres coneixíeu l'obra de Brubaker? Havíeu llegit? O... Sí, bueno, hi havia un dels meus còmics preferits, favorits de superherois, és la història de tres números que va fer amb el Javi Pulido, de Catwoman, sí, que a mi aquella història em sembla brutal, molta part pel Javi, no? Però, però a nivell de superherois és de les coses que més m'agraden, modernes. I a banda d'això... Amb el Sean Phillips, que té una trajectòria llarga... Jo havia llegit el Criminal, havia llegit el Fade Out, havia llegit no tot el Capità Amèrica, però una part. Clar, és que després m'he adonat que... Hòstia, que ha escrit tantes coses aquest home. Yeah, sí, que realment jo he llegit molt poquet el que ha fet ell, perquè de vegades... Vaig veient coses que... De Fall, també m'havia llegit del Lutes, també. De Fall, sí, l'havia llegit, amb sí, el Jason Lutz. Aquest està molt bé, sí. I està descatalogat ara mateix i realment... Està descatalogat, vale. Bueno, potser torna. Potser torna. Potser torna en color i tot, ja veurem. Vale. Sí? Vale. Potser sí. Pistes. No dic res. Pistes. És una putada ser fan de Brubaker perquè comprar-se cada mes un còmic, oi que sí, company? Exacte, sí. Brubaker és... Tenir tot és complicat. Seguim amb el Friday. Sí. També una mica, ara que parlaves de Seth, també, a mi també aquesta història
en un poble perdut i nevat, també m'ha transportat una mica a un còmic que hem llegit fa poc i vam poder xerrar fa res amb en Linhart, també autor que acaba de publicar Rot and Snot, que no sé si ho he dit bé, però... Més sí, sí, ho has dit bé, sí. Que també és una història de misteri, de noir, no? És un noir a Suècia on tot està nevat, un poble molt petit, i és una mica la Suècia profunda que pots anar trobant i on la paleta de colors, com tu bé destacaves en el programa, està molt adequada a la història que passa. A més, una història amb un protagonista que té un alter ego que és canalla i és més tontet i es van complementant encara que l'alter ego mai et pugui actuar perquè és un alter ego. Bueno, fer aquesta recomanació també d'aquest Rot and Snot, que si us agrada el noir i si us ha agradat Friday, crec que és un bon complement. És una història totalment diferent, una mica més... potser podríem dir habitual, tot i que el tancament té el seu truquillo també. No farem spoilers, però... No. A l'hora de plantejar-vos Friday publicat primer en digital i sabent que normalment o en diverses ocasions els còmics que heu publicat a Panel Syndicates han acabat també publicats en paper, us plantegeu unes característiques especials, perquè sí, per exemple, jo m'he fixat que les dobles pàgines són l'hòstia, estan molt guais i clar, en digital funcionen molt bé, però també a l'hora d'estar impreses també estan molt bé. No sé si aquestes dobles pàgines es plantegen així per digital o... A veure, en aquest cas el Friday sí que sabíem de bon començament que sortiria publicat, perquè l'Ed això ho tenia claríssim i jo ja no podia lluitar amb aquest tema. Llavors, el que sí que vam decidir és que, com sortiria publicat, llavors no tenia gaire sentit el format que havia fet servir jo a Private Eye i a Barrier, que era específicament per la pantalla d'ordinador. Llavors el que vam fer va ser una espècie de terme mig, que és farem una... Les farem com planes normals de còmic, en format vertical, però també farem una publicació digital amb les dues pàgines juntes perquè es pugui veure, qui les pugui veure en l'ordinador, que pugui veure les dues i que facin aquest format apaïsat que havia fet servir jo. Però si te l'agafes amb el format de pàgina a pàgina, amb un iPad, diguem-ne, que el pots veure cada pàgina. Llavors, el tema de les dobles pàgines, jo ja ho vaig pensar perquè funcionés tant amb el digital com per després en el còmic, perquè, clar, el bo que té és que ja sabia en tot moment sé quina és la pàgina de l'esquerra i quina és la pàgina de la dreta. I en el moment de la publicació ja sé quina és la pàgina que cau a la dreta, que és la que té més importància perquè és el canvi de pàgina. Llavors intentes ja que tota la història, cada doble pàgina acabi en un punt de que et faci girar la pàgina. I llavors això estava pensat, ja et dic, tant pel digital com per la... També com a dissenyador gràfic, pregunta per la Montse. El color no és el mateix a una pantalla que després imprès, no? Això es treballa diferent? Prepares diferents arxius, vull dir? Una cosa és el digital i l'altra? No. La veritat és que va ser un tema que ens vam plantejar al principi, perquè una de les coses que també abans volia comentar, que o sigui, nosaltres el vam començar a treure en digital no per res en contra del paper, sinó perquè és el que ens permetia d'una manera més econòmica en aquell moment controlar què és el que volíem fer, sense intermediaris. Si et poses a publicar en paper ja necessites distribuïdores, etc. És a dir, que es complicava molt el poder fer un projecte que fos propi, teu, i en aquest model, a més que volíem molt clarament, i era una idea del Marc i crec que és molt bona, de pagar el que vulguis. O sigui, que no era en contra del paper. Però no, llavors, sí. Vull dir que no és en plan, no? És que volem que sigui digital. No, era en plan, com podem fer fàcilment nosaltres i controlar-ho nosaltres i que els ingressos vagin directament als autors, no? Sí. Però aleshores sempre vam pensar, i si en el futur, en algun moment, perquè la veritat és que en aquell moment només no sabíem ni si funcionaria, per tant, era digital i prou. Estem parlant del Private Eye, de sí, del 2013. I ens vam plantejar, si algun dia es fa en paper, com coloregem? Perquè, clar, si tu només el vols en pantalla, el normal és colorejar amb RGB, i ja està, i tens uns colors allà brutals.
Però aleshores, en aquest moment vam decidir treballar en quatricomia per si un cas en el futur. Vale. O, mira, com vam fer, que vam fer pòsters, no? Que vam imprimir pòsters, sí. I tal, doncs treballar en quatricomia. I llavors jo treballo en quatricomia, encara que, sí. Encara que sigui per pantalla o imprès, és potser igual. Potser això també ajuda el lector, perquè no m'ho havia plantejat mai, però ajuda el lector a reconèixer aquests colors de quatricomia que no són tan cridaners i que clar. No et fonen els ulls, ajuda a llegir-lo i també a reconèixer-lo com un còmic i no com una cosa... com una altra... A veure, igualment, clar, quan tu treballes en pantalla, vull dir, és color llum, et simulació, però al final és llum i sempre, clar, quan el tens imprès, sempre els colorets sempre baixen una mica i això ja hi comptes, no? Però clar, quan els veus en pantalla o veus el Private Eye, doncs clar, està en quatricomia però sembla un RGB, és com... A veure, ens la juguem molt, de vegades, amb els percentatges, perquè hi ha vegades que els colors són foscos perquè pel percentatge que té de vegades de negre o de combinació de tal... Que està massa prop del negre i a vegades surt imprès quasi negre, però... A mi ja m'està bé. Vale, sí, no. Sí, de color, és que portem ja una temporada i pico de programa i no havíem parlat mai amb cap colorista, sí que amb autors complets que es coloregen ells mateixos, però també ens crida l'atenció aquesta figura del color, no? També, normalment, com treballes? Et planteges una paleta de color i arrel d'aquesta paleta vas colorejant o és una paleta que es va omplint, suposo, que a mesura que vas fent pàgines? I també, amb quin ordre es coloreja una pàgina? Aquest dubte, no? Què comença? Amb els fondos i després els personatges? Com va això? Sí. Normalment aquest còmic és el primer que té una paleta específica. És a dir, jo m'he creat una paleta que es diu Friday i allà tinc tots els colors que faig servir. Però normalment no. Tinc una paleta on jo vaig creant colors que a mi m'agraden i els vaig afegint a les paletes normals. O sigui, vas miniconstruint una mica... No? Aquests tons que t'agraden, però aquesta és la primera que tenia una paleta específica. I a l'hora de colorejar, sí, jo sempre poso el color del fons. Vale. I a partir d'allà vaig pintant, però jo necessito veure l'aspecte que tindrà tota la pàgina sencera i que cada vinyeta treballi bé amb la següent. És a dir, i en aquest cas, com que és una doble pàgina, no només... vull que treballin bé les primeres amb la segona i amb l'última, sinó que també treballin bé amb les vinyetes del Ostres, costat clar. Perquè sé que aniran juntes. Vale. Aleshores... Quina currada, mare de Déu. Però moltes vegades flueix molt bé, perquè a més normalment són escenes que van juntes, aleshores, bueno, visualment a mi em va molt bé treballar perquè com el color per nosaltres és narratiu, és a dir, ha d'ajudar a explicar la història. Aleshores, tenir la història seguida i anar-la veient, de fet, t'ho fa més fàcil. Molt veure bé. On has d'anar, saps què vull dir? Sí, o sigui, sí, d'on surts i on vas. Sí. I parlant de que el Brubaker ho volia treure sí o sí en físic i tal, però va i arriba... Que ha guanyat l'Eisner com a millor còmic digital. Com rebeu la notícia? Perquè clar, ell ho volia publicar en això i li diu en digital, toma premio. Si vols que té la veritat, com ho va rebre? Va dir, ah sí, claro. dic, felicitats que hem guanyat el tal. Diu, ja, claro. I vosaltres? I vosaltres com ho vau rebre, clar. Com a creadors de Panel Syndicate i amb aquesta visió també del còmic digital? Bé, a veure, els premis... Està molt bé, però són premis. Els premis. Vull dir que ja saps com els donen. Són un tema en si mateix. Sí. Està molt bé, a nosaltres ens va molt bé perquè ens dona una certa visibilitat. Són petits, aleshores qualsevol cosa que et faci sortir una mica... Ja està bé. I són molt positius en molts aspectes. El que passa, el problema dels premis és quan realment creus que són una traducció de la qualitat del projecte, saps? Hi ha gent que diu si el guanyes és molt bo i si no el guanyes no és tan bo o si no estàs nominat és que... I no és així, o sigui, perquè els premis... A veure, jo què sé, Bailando con Lobos va guanyar a uno de los nuestros, saps? A l'Oscar, dius...
És millor pel·li, bueno. Potser us hauríem de fer la pregunta de qui vau subornar per guanyar un Eisner. Ja la fa, aquesta la fem després. Ja la te la contestaré, sí, sí. Després. També aquí s'ha publicat, abans que en castellà, en català? Que normalment es publica primer en castellà, després en català, és una mania que tenen les editorials, i aquí s'ha publicat directament en català i sense notícies, almenys nosaltres no les tenim, de que es publiquin en castellà. No? Com ha sigut també aquesta proposta amb Mai Més Editorial, que és una editorial que està apostant fort pel còmic en català, també tenim el no Ricard F, no sé, A, perdona, no sé, sí. Que mira que el tinc, sí, ben llegit, però ara no sortia, i també, bueno, amb Ricard F estem publicant ara aquestes novel·les també que tenim moltes ganes de llegir. Sí, de ciència-ficció. I això, com va ser aquesta... Bueno, va ser que va ser una decisió nostra d'apostar pel còmic en català. Hi ha molt de producte, molt de còmic castellà traduït i no hi ha molt poquet en català. Llavors això és com una mancança que hi ha dintre de la nostra cultura, que no hi hauria de ser, hi hauria d'estar més normalitzat l'ús del català dintre del còmic. I com no és, dic, bueno, algun moment s'haurà de començar a fer això i sabent que normalment la versió castellana, precisament per aquesta tradició que hi ha de llegir-ho tot en castellà, es fagocita la versió catalana, tot sí. I que surtin a la vegada, normalment la versió castellana és la que busca la gent, fins i tot els catalanoparlants, doncs llavors el que vam fer és, l'única manera és, doncs no treure-la en castellà, no donar opció. També s'ha de dir que nosaltres estem sortejant el primer número d'aquest Friday, que ens l'heu signat, us ho tornem a agrair. Teniu el sorteig, ara estarà uns quants dies, a @elsbufacanyes, allà hi podeu participar i els endureu, sí. Que realment és molt recomanat. Seguim una miqueta, us volíem preguntar també, aquest Privat Eye, que va ser la vostra primera obra, a mi em va agradar molt també, que va ser amb el Brian Kevaughan, un altre autor que també té obres molt potents publicades, com Saga, per exemple. No? Explica'ns Saga, la sinopsis. Saga és una guerra d'una lluna amb un planeta i que s'ajunten els de la... Una... És que és el de la sinopsis, eh? Per això sempre li pregunto. Una femenina del planeta amb un masculí de la lluna i s'enamoren, s'apareen i surt una noia que té banyes i ales, perquè els de la Lluna tenen banyes i els de la Terra tenen ales. I a partir d'aquí n'hi ha una guerra que... És un culebron, no? És un culebron. Anava a dir, és que és un culebron total. Sí. I n'hi ha una guerra que es va... Entre aquestes dos, la Lluna i el planeta, que es va menjant tot l'univers que té al voltant. I és increïble. I a partir d'aquí, pues, que llegiu-lo perquè val la pena. Sí, sí. En Brian Kevaughan, que li mola molt la ciència-ficció i ho va demostrant amb grans còmics, per exemple, aquest Private Eye, també, que era aquest detectiu... també, bueno, una història també de misteri, de seguir pistes, no? Una mica també, ara que ho penso, molt semblant a Friday, però amb una altra visió, des d'un altre punt de vista i també situada en un món amb molts extraterrestres, molts personatges diferents, no? Que suposo que això també us donaria feina. I després també heu seguit treballant a Barrera també, i també inclús aquest petit spin-off de Walking Dead que vau fer, que és Walking Dead, els zombis de Walking Dead, però a Barcelona. I vistos des dels ulls d'un guiri, no? D'un americà, que... Bueno, com és aquesta relació, també treballant amb el Brian Kevaughan, no? Que suposo que ja deu ser amic després de tantes feines junts, no? Sí, el que passa és que amb el Brian érem amics de quan vam començar, perquè vam començar pràcticament a la vegada i vam coincidir en un moment que estàvem els dos vivint, els tres, vivint a Nova York. Llavors, no només estàvem vivint a Nova York, sinó que vam fer una història junts i vam coincidir a les oficines de DC, vam anar a parlar amb l'editor, l'editor ens va presentar i ens va dir... bueno, el que faríem la història junts, vam parlar, ens vam caure bé, i quan sortíem, llavors
I li vaig dir, bueno, vaig agafar el metro que vaig cap a Greenwich Village i ell em va dir, jo també, i va resultar que era el veí, que vivia al carrer de sobre. Les casualitats, com sí, volen, eh? Llavors, aquestes casualitats. Llavors, de tant en tant, venia a casa a fer un cafè, mentre jo estava fent el còmic, que era una història molt curta de 8 pàgines del Batman. No sortia ni el Batman, però bueno. Universo Batman. Universo Batman. Sí. I llavors ens vam fer amics perquè teníem molts punts de vista. Moltes coses en comú. Sí. I llavors a partir d'allà vam mantenir la relació d'amistat, perquè nosaltres ja vam tornar a Barcelona, però durant els anys vam continuar escrivint-nos i parlant, i fins que vam tornar a coincidir amb el doctor Estranyo. Això perquè, com bé deia abans, heu publicat i heu treballat amb molts personatges, també superherois, coneguts per tothom, com Spider-Man, Batman, Batgirl, també, Daredevil, també una gran etapa. I també feu equip, no, els dos, vosaltres dos? Jo vaig entrar... Bueno, sí, tu primer tenies el Javier Rodríguez, que era el seu colorista, i jo vaig entrar amb Spider-Man. Els últims números de Spider-Man els va ja colorejar la Montse, i del Daredevil. És que vaig fer molt poquet, jo vaig fer 3 números i mig, i la Montse els va colorejar tots, menys el segon, que el va colorejar el Javi, perquè bueno, acaba de néixer el nostre fill petit, i ja. Allò ja era un caos. I com és treballar en família? Perquè, clar... Com? Treballar en família. Estupendo. Aquesta és una salsa rosa, no? Sí, però... Això és per sucapar, no? Sí, no sí. La veritat és que molt bé. O sigui, compartim estudi i, bueno, no ho sé, flueix molt. Ha d'anar bé, perquè estem junts tot el dia. Tot el dia, llavors, sí. Si no... Teniu l'estudi a casa? Sí. Tenim estudi a casa i molt a veure bé. Que cadascú estem d'esquena, o jo vaig estic a l'ordinador i ella a la taula, però vull dir-te que sí que... Bueno, és molt orgànic, clar, i això, quan t'acostumes a això, és molt difícil fer altres feines, que quan no, amb gent que està en un altre lloc, aleshores, quan tens una pregunta, amb canvis horaris, i dius, bueno, només volia saber si això era de nit o de dia. Aquí, com a molt, cop de colze, escolta tu, què és això? I aleshores s'aixeca una mica així i diu, ah, sí, que saps? I llavors, tot es resol molt ràpid. I els errors s'esmenen molt ràpid i aleshores tot, la veritat és que treballar és molt fàcil. Molt... Sí. La màxima atenció ve normalment de què vols escoltar. La música, sí. Hòstia, mai no em ve de gust això. Bueno, posa un altre cop que això. És una pregunta que hem fet alguna... Sí, que és més de música o de podcast? De posar un podcast que casquin i estan... Jo soc més de música i a ell li agrada també podcast, aleshores, bueno, anem... O quan jo no hi soc, aleshores es posa el podcast. Sí, jo, a veure, tampoc no molt, escolto molta música sobretot, però tinc un parell de podcasts que vaig escoltant, que un en anglès, el Bunker, és el que em posa, m'acompanya tot el... Tot el Friday, pràcticament. Molt bé. I llavors amb això m'acompanya de tant en tant quan dic necessito que algú estigui parlant. Sí, perquè estic ja fart de parlar a mi mateix i llavors necessito sentir algú que parli. I la música quina escolteu, més o menys? Ai, una mica de tot. És que som músics nosaltres i sempre tenim aquesta curiositat de saber una mica... A veure, som una mica viejunos. Llavors, clar, a la Montse, per exemple, jo de vegades li colo coses dels 80, que ella ho dia. No puc suportar. Però a mi em fa sentir... rememoro quan en tenia 15 anys. Nosaltres som molt allò de Belén Sebastián, aquest rotllo, així, com molt indie. Sí. Però ara estem amb la Beyoncé, perquè ha tret un disc molt fenomenal i aleshores ara diem... Pues, que... I a veure, i a la meva neboda em va recomanar el del Harry Styles. És molt bo, aquest disco. I li vaig dir, ni de conya, i la vam posar... I és la nostra carta quan no sabem el que i no ens posem d'acord. Dic, el Harry Styles, i ja està. Dua Lipa també és aconsellable. Aquest no m'ha arribat, però ja hi arribarem. El penúltim és increïble. Jo avui m'he llevat cantant Harry Styles. Mira, que bé. Con lo rockero que yo soy. Bueno, també el tema de superherois que estàvem parlant, Marcos, tens aquest estil... diferent a lo més comercial de superherois que hi ha ara mateix, que bueno,
Sembla, bueno, igual que els 90, igual que cada etapa es, hi havia autors que es nutrien entre ells i crec que el teu estil destaca. I també en el tema del color trobo diferències en el que es fa de manera potser més comercial o de manera més general, podríem dir, el tema color, com el tractes tu també quan treballes superherois. I no sé si això incòrdia molt els lectors de superherois o heu notat alguna... El famós hate. No sé si us ha arribat alguna cosa a l'hora de treballar. A veure... Ho teniu total llibertat quan treballeu amb els superherois? La veritat és que a mi m'han preguntat, és molt diferent, o sigui, el color, o sigui, que se't marquen molt a Marvel o DC, i la veritat és que nosaltres sempre ens han deixat molt fer el que... És veritat que tu quan coloreges superherois ja et col·loques una mica el vestit de saps, amb qui entren les llums per la dreta o per l'esquerra, tal, no sé què, yeah. No? Els vestits han de ser, òbviament, els uniformes són sagrats. Sí. Vull dir que tu ja et poses en un modus ja una miqueta més, més realista, jo dir, per dir-te, o que les llums... Sí, sí. No? Fantàstics i Spider-Man també fet, sí. I també li van preguntar molt apassionats nosaltres dos, hòstia, com és treballar amb aquests personatges i tal, i ella ens va dir, bueno, jo tampoc tinc una il·lusió especial, no, per fer-ho, treballar a Marvel no és la meva, no és el meu somni, no? És treballar els seus propis treballs. Clar. Parlant de treballs propis també de l'Albert, Univers, que s'ha publicat aquí també, el tenim en format físic, i ell el va publicant a Panel Syndicate també, que aquesta és una de les recomanacions també que volíem fer. Ciència-ficció, històries curtes, totes... I sueltes entre elles però enllaçades totes. Sinopsis, sisplau. Per això, històries curtes de ciència-ficció que semblen bolets entre elles però que al final sí. Estan totes lligades per alguna raó. A ell li agrada autodefinir-les com a ciència-ficció potxa. Sí, i jo crec que és perfectament... Hi ha una frase quan vam parlar amb ell, quan parlàvem de superherois i tal, va dir, Batman, no. Diu, algú ric que pega als delinqüents pobres no enquadra. No jo, mola. Jo no que mola. Soc molt fan de Batman, vaig quedar, guai de tu. Potser té raó, eh? No sé. No, per això... No som pobres, som bojos, que és pitjor. Però és que no t'ho pots mirar així. No, clar que no. Sí. Ja, perquè Batman segueix sent el millor després de Spider-Man, sí. Si no cau, no. És com això, no cau, cau tot, eh? Si anem, sí, anem amb la lupa, cau tot. D'altres maneres, parlant del Universe, he de dir que sí. El problema que tenim amb el Universe és que quan el vam començar a treure a Panel Syndicate, que jo li passo al Brian, abans de treure sí. El còmic, li passo al Brian perquè se'l miri, i el problema que teníem era que el nostre còmic preferit de Panel Syndicate sempre ens agradava més que el Private Eye, que era el que estàvem fent nosaltres. Era millor. Hòstia, el que ens agradaria fer és el Universe, però bueno. Sí, per anar acabant, hem recomanat aquest univers de Montaigne i volíem també que ens recomanéssiu potser algun altre títol que ens s'ha escapat de Panel Syndicate o algun altre còmic que heu llegit ara fa poc o... Alguna cosa... Sí, jo recomano Roaming de la Gillian Tamaki, no? És, que sempre m'equivoco, sí, la Mariko Tamaki, que és un còmic que m'ha deixat totalment encantada. Té un to molt similar al del Friday i també parla d'aquests moments de la vida, aquests moments de canvi, aquell és una miqueta més ja a la vida adulta, d'unes noies universitàries que fan un viatge de 2 o 3 dies a Nova York i em sembla una meravella. L'apuntem aquest per comentar-lo. Sí. I jo no sé què dir-te, perquè estava pensant, dic, què he llegit últimament? Però saps què em passa? El Chacal és de la Nadia Hafid, on m'agrada molt. Sí. També el penúltim del Borja González. No, no l'últim, el que va guanyar sí, el Premi Nacional. Sí, el del Sueño o algo així. Bueno, no sé. Miro sí, a Borja. Sí, sí. Però llegeixo molt coses antigues ara mateix, perquè
estic molt viejuno, realment. Jo crec que és que m'he fet vell i llavors estic recuperant coses que no havia llegit a la seva època. Es compra els tomos de Marvel aquests. Ostres, el tomaco. Però els tomacos aquests... Estàs fort? Sí, està fort, sí. Vale. Sí, sí. És que... Jo què sé, perquè jo crec que és que et dic, em faig vell i llavors dic, ostres, no m'he llegit mai el, jo què sé, el Deathlock. O no m'he llegit mai el Nova. I dic, doncs vaig agafar-lo, saps? Ara que comentàvem, ara Panini havia editat aquell, el Dragon, Savage Dragon, que jo no l'he llegit mai. No, Panini, no, Planeta. Planeta, bueno, que també és un clàssic noventero que no he llegit i que també em crida l'atenció. Estaríem xerrant tota la tarda, però se'ns acaba el temps. Tornem a agrair Marcos Martín, Montse Vicente, aquest Friday, super recomanat. Si no teniu diners perquè us els heu gastat ja tots al saló, estem sortejant el número 1 del Friday al nostre Instagram. Que hi haurà tres números i el tercer sortirà per... l'octubre. Perfecte. En català. En català per l'octubre. En anglès a l'agost. Perfecte. Amb això acabem, moltes gràcies. Agraïm a Còmic Barcelona, a l'Oriol Estrada i res. I a tot l'equip que ens ha aguantat per aquí i ens veiem la setmana que ve amb els Bufacanyes. Exacte. Adéu-siau, Bufacanyes. Adéu. Adéu. Molt bé.